L'aixecament parcial del sumari del cas Gürtel està destapant nombrosos intents d'aconseguir favors polítics per part dels principals imputats. Avui han sabut, segons informacions d'Europa Press, que el principal imputat en el cas, Francisco Correa, va intentar posar-se en contacte amb el conseller d'Habitatge i Obres Públiques, Jaume Carbonero. L'objectiu era demanar-li que utilitzés la seva influència per aconseguir una resolució favorable per part d'un funcionari públic i desbloquejar la paralització de la construcció d'un habitatge que l'empresari té a Punta Grossa, a l'illa d'Eivissa. L'intent de comunicació amb Carbonero es va limitar a missatges en la seva bústia de veu. Ahir, Pau Collado, exdirector gerent de la Fundació Balears Sostenible, estava citat pel magistrat del cas Gürtel, Antonio Pedreira, per recollir la part del sumari del cas que s'ha aixecat i que recull els contactes telefònics que Collado tingué amb el líder de la trama, Francisco Correa. El magistrat Antonio Pedreira ordenà ahir aixecar parcialment el secret de sumari de la trama madrilenya del cas Gürtel. Pedreira cita 71 persones per recollir el document entre els dies 6, 7 i 8 d'octubre. Entre elles es figura Pau Collado, director gerent de la Fundació Balears Sostenible durant el govern de Jaume Matas. Segons informa Europa Press, el sumari detalla els contactes telefònics que l'alt càrrec de Matas se mantingué amb el líder de la trama, Francisco Correa. Les converses tracten sobre els negocis de Correa i han despertat l'interès dels investigadors. Segons detalla el sumari, Correa li demanà si cobrava de la Comunitat de Madrid. Collado li respongué que cobrava alguna factura, però que encara li quedaven coses pendents. De fet, Collado apareix en les anotacions decomissades a un empleat de confiança de Correa i de Pablo Crespo per controlar els dobbers existents a la Caixa B de les empreses investigades en l'entramat. Pau Collado va ser imputat durant la primera fase judicial i va declarar a l'Audiència Nacional quan el cas era responsabilitat del jutge Baltasar Garzón. El mes d'agost, Garzón el va nomenar interventor judicial d'algunes de les empreses investigades.